Són les 7:10 i els ponents volen participar una altra vegada. L'Agustí Colomines m'ha demanat la paraula i també suposo que vostès voldran intervenir. Jo em saltaria d'alguna manera el guió que teníem previst per proposar i per facilitar aquesta participació. Sí, la veritat és que com que diuen que hem de ser polèmics, doncs siguem-ho d'entrada, no? I no puc estar més en desacord amb l'autointervenció que s'acaba de fer aquí, no? Jo no crec en la comunitat cultural com no crec que hi hagi una comunitat científica única. En tot cas, hi ha comunitats científiques que elles per si mateixes es regulen, evidentment, no? Però que no tenen mai, ni han tingut mai l'arrogància d'intentar definir les polítiques científiques de cap estat. Per tant, jo crec que és una posició arrogant, aquesta, que ha dominat bastant la política cultural en els últims anys, que a més és producte de la mandra, molt sovint, dels polítics que han convertit la cultura en un ornament, en aquells que han posat la cultura en una part de la perifèria del seu cervell i per tant l'han fet central del que ha de ser, diguéssim, el nervi del país i per tant els polítics bàsicament han de fer de polítics i els triem democràticament perquè facin de polítics i amb això estic d'acord amb el Salvador Cardús. I tant que és conflicte la cultura. Jo no tinc el mateix projecte cultural que altra gent i combato a favor del meu projecte cultural, com els altres combaten per al seu. Fantàstic, collonut. Després ho confrontarem en el lloc de la plaça pública que són les eleccions. O és que farem un comitè d'experts, ho vaig escriure un dia, no? És a dir, farem el Davos cultural, és a dir, farem aquells que es creuen que poden dominar el món i que després no passen mai per les eleccions. Jo per la cultura no vull això, no m'interessa de res. És un tipus de manera d'entendre la cultura que em sembla, a part d'elitista i culturalista, em sembla molt poc social. Em sembla, i a més perquè entenc sempre la cultura, que és igual a social, perquè si no, no és cultura, és una altra cosa. És una altra cosa, absolutament. Per tant, és veritat, hem comès un error, sí, hem deixat la cultura a mans dels gestors culturals. Vaya desgràcia. A més, n'hem fet ciència de tal cosa. Fins i tot en fem màsters de tal cosa. I jo crec que això és un error absolut. És absolutament desafortunat entendre, a més, que els gestors culturals són aquells experts que saben el que s'ha de fer. No, en tot cas són assessors, en alguns casos, d'aquell que té capacitat per decidir una política cultural concreta. Per tant, jo crec que, en definitiva, per això no crec en els pactes culturals. Els pactes culturals normalment són componendes amb grans paraules cerimonials, però que després el pastís sempre se'l queda el mateix. Per tant, prefereixo que no vagi així. Prefereixo ser conflictiu i a veure qui guanya en la plaça pública. Nosaltres tenim un problema molt greu, entre altres moltes coses perquè, em perdonareu, sempre ho dic, només falta veure l'edat de la gent que està aquí. Menors de 30 anys n'hi ha poquíssims. I fan una producció cultural que tira per atràs. I nosaltres d'això en passem. Per què? Perquè només, en general, sempre estem parlant de les mateixes coses. Parlem, en definitiva, de confondre les institucions culturals amb la cultura de debò. Confonem les institucions amb la cultura. Confonem una acadèmia amb la cultura. L'acadèmia no és res més que un instrument de normatització, en tot cas una cosa que es produeix a fora d'aquestes institucions molt sovint. I passa amb els teatres, i passa amb milers de coses, amb la música, etc. I nosaltres d'això a vegades ho desatenem, o molt sovint ho desatenem. Per tant, dic i ho poso sobre la taula, vull combat d'idees. Estic fart de la cultura beata catalana. Som uns beats. Després ens fotem unes patades sota la taula que són
no són d'aquest món, diguem-ho en veu alta, batallem cadascú pel que volem i no fem trampes al solitari. Crec jo, vaja, no? Ha demanat la paraula al Josep i també al Salvador Cardús. Bé, a veure si sé ser realment molt breu. Volia fer un matís sobre una cosa que havia dit, però ara, després de l'Agustí, gairebé ja ha quedat tot matisat. Vull dir, jo anava a dir, se m'ha acudit aquella originalitat de dir que el que volia dir era que la política cultural serà dirigista o no serà, és una cosa que no s'havia dit mai, però volia aclarir que, per si no s'havia entès, que no estava parlant de fer cap defensa de la subvencionitis ni del clientelisme, és exactament el contrari. És a dir, dirigir no és subvencionar en general, no és la repartidora, és tenir criteri, és prioritzar, és dir què vols fer i què no vols fer, i entrar en una situació, efectivament, però ja dic, ja ho has dit, és una situació de conflicte. Els artistes no s'autoregulen, si els poseu junts a dins una sala es maten, però no s'autoregulen, no existeix això. És a dir, jo crec que, és a dir, m'enteneu, és a dir, no és, i és bo que sigui així, és bo que hi hagi aquesta tensió, aquest conflicte, perquè és el que a més fa créixer i fa desenvolupar. Per tant, simplement volia dir, no s'hagués entès que quan parlava de dirigisme volia dir política de subvencions, exactament el contrari. No subvencionitis, no clientelisme, sinó criteri, que llavors puguem discutir si aquest criteri és el que hi estem d'acord o el que no hi estem d'acord, però ja està. La segona cosa que volia dir era una mena d'afegit, fer un petit comentari, una cosa que ha dit en Bru de Sala que em sembla molt pertinent, que m'ha agradat molt, que és aquesta idea de no atribuir als baixos nivells educatius els problemes de dèficit cultural, sinó exactament al revés, perquè l'educació no és la que genera cultura, sinó que l'educació, tal com jo ho entenc, es fonamenta en l'admiració cap a una pròpia tradició cultural o cap a unes pròpies pràctiques culturals. Tradició no vull dir antic, sinó sobre... L'escola ha de generar admiració. Si el que et mira és bo, aquesta educació puja de qualitat, de nivell, té alguna cosa interessant per admirar. Ara, no estic tan segur, diguem, el matís seria que no estic tan segur que el problema sigui que hi hagi unes pràctiques culturals o unes produccions culturals o una vida cultural depauperada, sinó que no arriba a l'escola. És a dir, que l'escola no sap què admira o no sap què admirar, o el que admira no és exactament el que és la nostra capacitat de producció. És a dir, on tenim el problema és en les dificultats de fer visible la nostra excel·lència cultural, que hi és, però que no entra a l'aula, que el mestre la desconeix. I en aquest sentit, per exemple, si jo em dediqués a la política cultural, penso que la visibilització a dins de l'escola, o afavorir la visibilització dins de l'escola del que és l'excel·lència cultural que el país és capaç de produir, hauria de ser una de les grans prioritats. És a dir, no, diguem que hi hagués aquest efecte de reconeixement, perquè és en l'admiració cap al que fem que hi ha la millora dels mateixos nivells educatius. I una darrera qüestió que no sé si ha sortit en algun moment d'aquestes 24 hores d'aquesta marató de reflexió, però quan parlem de responsabilitat social de la cultura, amb aquella voluntat sempre de portar la contrària, gairebé diria que del que potser hauríem de començar a parlar també és de la responsabilitat cultural de la societat, en un sentit molt, si voleu, molt directe. Hem de començar a explicar que s'ha de pagar per gaudir dels béns culturals. És a dir, una de les coses que ha fet mal, a més de les subvencions, és el tot gratis, a l'imaginar que precisament les pràctiques culturals, es pot entendre, tot històricament s'explica per què les coses han arribat on som,
però que pensem que podem anar a un gran concert d'una gran orquestra simfònica pagant 10 euros, o que podem entrar a qualsevol exposició de pintura sense pagar res, o que podem anar a qualsevol conferència que es fa, a qualsevol cicle de conferències sense cap mena de contribució, aquesta mena d'estat ingenu, de vida ingènua respecte al que és el valor, el cost de la cultura, a mi em sembla que és una de les causes importants de la mateixa degradació, de la mateixa desvaloració que el ciutadà acaba fent de la cultura. És una cosa que no val gran cosa, que te la regalen i que ja ho paga l'Ajuntament o ja ho paga la Generalitat. Aquesta pràctica a mi em sembla que ha estat nefasta i que s'hauria de resoldre. Un minut. Jo vaig col·laborar amb un company que és aquí a la sala, amb el Josep Verdaguer, que ell sí que hi entén amb això de la cultura. Vam col·laborar en fer un parell de volumets de l'anterior pacte cultural. Només explico l'anècdota. Recordo, això ho va dirigir la Fundació Jaume Bofill, ho vam fer dins del termini, és a dir, que si ens havíem compromès en 6 mesos a tenir 20 volums, em sembla que van ser 20 o 22 volums per poder fer el pacte cultural, es va lliurar a temps. La Fundació Jaume Bofill, sabeu que el Jordi Porta era un home escrupolós. El dia tal de gener que s'havia de lliurar els 20 i pico de volums a totes les institucions que havien promogut el pacte cultural van ser convocades i ja ni tan sols van anar a buscar els volums de la feina que havia fet la Fundació Jaume Bofill. És a dir, que el pacte no va durar ni el temps que va durar l'elaboració dels documents perquè es pogués fer el pacte.